Dic famós per als que no seguisquen la TVO, perquè aquest cas és famós per tots els mitjans, a excepció de la televisió que paguem entre tots, aquella que ens costa més de 25 milions de pessetes cada any, però que d'una forma sistemàtica en censura. Entonces esta roda de premsa, no sé si esta vegada eixirà, des de luego l'anterior encara no ha eixit, ja ha passat una setmana. Com tots sabeu, permeteu-me que faci un poc d'història, perquè si tenim sort i esta vegada l'alcaldessa autoritza a la televisió local a traure la informació, deixeu-me que repetisca que, com tot el món sap, nosaltres vam aprovar un conveni, l'Ajuntament d'Ontinyent, amb la Generalitat Valenciana, un conveni a través del qual el que es feia era subvencionar la rehabilitació del Teatre Txegaray, de manera que el 60% era assumit per la Generalitat i el 40% restant per l'Ajuntament d'Ontinyent. Posteriorment es van aprovar, es van publicar els anomenats Plans Zapatero i es va decidir que fora a través del Pla Zapatero amb el que es finançarà la rehabilitació del teatre. En part perquè, per una banda, ningú es fia de camps i perquè, per altra banda, d'esta forma sí que es pagava el 100% de la rehabilitació. Això va fer que a un ple, al ple de 22 de desembre de 2008, es decidira desistir d'aquest conveni per a la rehabilitació del Teatre Txegaray, i textualment en aquest ple l'alcaldessa de la ciutat dia que al tindre notícies i ser publicat el Real Decret pel qual ens toquen una sèrie de diners per part del govern central, van pensar bé, abans d'incloure, està parlant de la rehabilitació del teatre, es van fer gestions per part d'esta alcaldia davant de la Conselleria de Cultura, ja que no estava signat el conveni ni estava aprovat definitivament pel Consell, i es va decidir substituir el que seria el conveni per a obra material per equipament, canviant les modalitats. I bé, a aquest respecte, de moment, allò està parat, i si realment esta obra entra, si realment no es posen problemes i entra en el que és el pla este d'inversions del govern central, com tot el món sap, sempre que parla del govern central parla menys preu, perquè això diu pla este del govern central, el que faríem seria preparar ràpidament i signar un conveni amb la Generalitat perquè es fera encàrrec del 95% del que és l'equipament, que ja he dit que té un cost de més d'1 milió d'euros, amb la qual cosa pràcticament el finançament que tenia que vindre de la Generalitat el tenim assegurat, però per equipament. Això diu textualment l'alcaldessa de la ciutat el dia 22 de desembre de l'any 2008, és a dir, fa ara un any i 4 mesos. I això, una vegada més, demostra que l'alcaldessa de la ciutat mentix Ontinyent. Això, una vegada més, demostra que l'alcaldessa de la ciutat és especialista en trons i piules, en cortines de fum, és especialista en rodes de premsa i en fotos, però, des de luego, no en salvaguardar els interessos de la nostra ciutat. Perquè el ben cert és que ha passat un any i 4 mesos i per culpa de que l'alcaldessa de la ciutat no ha fet la faena que tenia que fer, l'única realitat és que el Pla Zapatero ha finançat la rehabilitació del Teatre Txegaray i a hores d'ara el Teatre Txegaray continuarà tancat, a pesar de ja estar acabada l'obra, perquè la Generalitat no complís amb Ontinyent i no fica l'equipament. El ben cert és que fa una setmana que vam donar aquesta informació i a hores d'ara l'alcaldessa de la ciutat continua amagada sense voler donar explicacions al respecte. Jo vull donar-li la paraula a Janet per a que pugui contar quines van ser un poc les mesures que els socialistes han